Continuarem amb l'expedició del rei Jaume en el moment en què desembarqui. Però ara fem un salt de 3 segles. Comença la segona història. Mentre el notari de Pineda, Jaume Joan Coll, dormia plàcidament, un vaixell que ve del nord de l'Àfrica s'ha acostat durant la nit. No duia cap llum encès i el guaita de la torre no l'ha pogut veure fins la matinada. Quan senten el crit, les dones arrepleguen el que poden. Algun objecte de valor, els pocs animals que tenen, agafen els fills i fugen cap als boscos de l'interior. El notari de Pineda no va tenir temps de fugir, i és una sort que tingués el son profund i que sabés de lletra, perquè ell ens ha deixat escrita l'aventura d'aquella matinada del 1545. Deia així: Vingueren a la platja de Mar de Pineda, Vingueren a la platja de Mar de Pineda 11 fustes de turcs i a punta de dia arribaren a terra. Després d'haver pres la rectoria, s'arreplegaren tots els turcs amb la bandera i el timbal entorn de casa meva. Jo tirava amb arcabús i amb perdigons per les espieres del portal, i com que no podien entrar per les portes, em van fer més de 200 forats per les teulades. I al final em vaig haver d'amagar a la cova de sota casa. Però em van treure en foc, i vaig ser pres i portat a la galera capitana. Mentrestant, els homes dels sometents s'han organitzat i planten cara als corsaris, però no els poden aturar i s'acaben refugiant a la torre. Durant el segle XVI i XVII, és a dir, fa 400 o 500 anys, tota la costa catalana es va omplir de torres com aquesta. Les que queden avui, sovint la gent encara les anomena o torres de guaita o torres de moros. Eren torres de vigilància, però també eren torres de defensa. De fet, eren molt sòlides i cilíndriques, perquè les bales de l'artilleria rebotessin sense impactar de ple. Estaven plenes de queviures per si calia estar-se més d'un dia, i sobretot tenien 3 pisos. Els homes, llavors els homes eren els més grans de 14 anys, començaven defensant des del pis de sota. Si els corsaris l'ocupaven, venien aquí i es defensaven des d'aquí. I si mai els corsaris arribaven a ocupar aquest pis, els homes sempre es quedava la possibilitat de pujar al 3è pis i fer-se forts allà. I així, una torre i una altra i una altra, es va crear una xarxa intercomunicada, una autèntica línia defensiva, que s'allargava per tot el que llavors es deia el Mediterrani cristià. Però tornem allà on érem. El notari, Jaume Joan Coll, és dalt de la galera i els corsaris es disposen a negociar el rescat. I gràcies a la divina pietat, aquell dia mateix vaig ser rescatat i el bon amic i germà mossèn Miquel Oliver de Calella va pagar per mi 210 ducats i 3 rals, i per això li estic en perpètua obligació, jo i els meus. Un cop fets els presoners, els turcs no s'estaven gaire temps a la costa. Arreglaven els rescats dels que podien pagar, dels rics, allà mateix, i els que no, normalment els pobres, se'ls enduien de seguida. Per una inscripció que encara hi ha a l'església de Pineda, sabem que després d'aquell atac van desaparèixer 70 persones. Se'ls van endur a Tunísia a fer d'esclaus, mentre no arribés un rescat. A Catalunya en aquells anys no es feien grans navegacions, es feia cabotatge, és a dir, portar mercaderies per la costa d'un lloc a l'altre. I és que era molt més ràpid. Per exemple, per anar d'Arenys a Barcelona per terra podien trigar 2 dies. En canvi, per mar, només unes quantes hores. Però el mar tenia un problema, que és que era molt perillós. I era molt perillós per culpa dels pirates, o més ben dit, dels corsaris, que no era ben bé el mateix. Els corsaris eren pirates, però que tenien una mena de protecció o de llicència del rei per atacar naus enemigues. Així, per exemple, els turcs feien de corsari contra els catalans i a vegades contra els genovesos. Però els catalans a vegades feien de corsari contra els genovesos, a vegades contra els turcs, a vegades contra els castellans, depèn de quin fos l'enemic del moment. I és clar, el mar es convertia en una autèntica selva. Era tan perillós que fins i tot la població del litoral no es posava ben bé a la costa, sinó una mica cap a l'interior. Així van néixer, per exemple, Arenys damunt
Premià de Dalt o Palafrugell. Va ser després, amb els anys, de mica en mica, a mesura en què l'amenaça corsària anava minvant, que es van anar fent petits nuclis mariners que després van ser Arenys de Mar, Premià de Mar o Calella de Palafrugell. Per això, el 1585, aquí a Arenys, va néixer la confraria de Sant Elm, que avui encara existeix. Era com una companyia d'assegurances, els pescadors pagaven un tant l'any i en cas que fossin segrestats, la confraria pagava el rescat, sempre que no fossin gaires els captius. Però Arenys, en aquells anys, podia tenir una quinzena de captius o captives permanentment en terres barbaresques. Pensant que hi devia haver uns 140 focs, és a dir, unes 140 famílies, 15 persones raptades eren moltes, i la confraria només tenia recursos per rescatar-ne 3 cada any. Per decidir quins 3 captius rescatarien aquell any, la confraria de Sant Elm organitzava un sorteig a la sagristia que en deien un sorteig per rodolins. Era molt senzill, escrivien el nom de cadascun dels captius en un paper com aquest, en feien un rodolí i ficaven el paper dins d'una bola de fusta com aquesta. Les boles anaven totes en una bossa i la mà innocent d'un nen de 8 anys en treia 1, 2 i 3 boles. Aquests 3 noms eren els noms dels pescadors captius que aquell any la confraria rescataria. Els altres s'haurien d'esperar almenys un any més. Han quedat documents de l'època que expliquen com l'Elisabet Vila, muller del mariner Joan Vila, ha de vendre's la casa per pagar el rescat del marit. Un altre veí demana llicència al bisbat per poder demanar caritat a les esglésies de Girona a fi de rescatar la dona i la filla. El preu d'un rescat, uns 900 pesos, equivalia als ingressos anuals d'una família. Això era un desgavell per l'economia familiar i això vol dir que moltes persones estaven anys i anys captius. Però encara quedava una qüestió. Qui tenia el valor d'anar fins a Tunis o Alger, pagar aquest rescat i endur-se els captius? Joaquín Millán és frare de l'Orde dels Mercedaris. La seva missió és redimir, salvar les ànimes que estan en perill de perdre la fe. Per això visita sovint els presos. Tant és el seu compromís que, a part dels vots de castedat, obediència i pobresa, té un quart vot. El vot de sang vol dir que un frare mercedari es compromet a donar la vida si així pot evitar que un catòlic perdi la fe. Tot i que l'Orde de la Mercè està estès per tot el món, el va fundar a la Catedral de Barcelona Jaume I. Per això els principals documents es guarden a l'Arxiu de la Corona d'Aragó. El pare Millán ens volia ensenyar aquest còdex del segle XV. En aquest document hi ha escrita la primera normativa de l'Orde. Aquí, per exemple, explica que havien de vestir de blanc perquè el color blanc, sense tints, era el que portaven els pobres. I explica clarament l'objectiu de l'Orde: alliberar, redimir els captius segrestats en terres que aleshores anomenaven d'infidels, és a dir, sarraïnes. Cada any els mercedaris recollien diners i llogaven un vaixell per anar fins a Tunis o Alger a pagar el rescat i recollir els segrestats.